El ple municipal de l'Ajuntament de Sant Mateu, celebrat ahir 20 de gener, va aprovar el projecte de les obres d'execució d'un edifici per a equipament social destinat a guarderia infantil Ludoteca Municipal. L'edifici es construirà en el solar que actualment ocupa el clausurat escorxador municipal al carrer Guillem Sorolla, cantó Portal de Morella, sobre una superfície total de 320 en 20 metres quadrats. La guarderia Ludoteca comptarà amb una aula destinada a nadons de 0 a 1 anys, dos per a xiquets i xiquetes de 1 a 2 anys i una última aula per a 2 i 3 anys, a més d'un despatx per a la direcció, un menjador, cuina i un gran pati exterior. L'obra està finançada amb càrrec al Fons Estatal d'Inversió Local creat pel Reial Decret de 28 de novembre i es licitarà mitjançant procediment negociat amb un publicitat de pressupost base de 368.844 euros, IVA inclòs.